com ja n'hi ha tants, puc dir-lo, no? Que hi ha molts premis en els vins de Castelló reconeguts a nivell nacional i internacional. I això, lògicament, la societat de Castelló té que saber-lo i ser el principal consumidor. Si aconseguim que la societat de Castelló sigui el principal consumidor dels vins de la nostra província, els nostres empresaris treballaran millor, se generarà més empleo, se generarà més activitat econòmica i al final hi serem guanyant tots. I jo crec que l'objectiu principal d'esta fira, i si no que me corregisquen ells, és que el públic de Castelló conegui perfectament el que s'està fent en la província de Castelló, ser el principal valedor dels nostres empresaris, dels nostres productes, i que l'economia, per supost, funcione, que al final és l'objectiu de que totes les famílies que esteu detrás dels negocis funcionen.